El Saló d'Actes de la Mancomunitat de Municipis de la Vall d'Albaida ha acollit la presentació de la 31a edició del Premi de Literatura Eròtica, que tindrà lloc aquest divendres a la població de Llutxent. Un acte que està presidit pel president de la Mancomunitat, Ismael San Víctor, l'alcaldessa de Llutxent, Charo Bosca, i Lluís Muñoz, CEO ad libitum. Per a aquesta edició s'han presentat un total de 33 obres, arribades des de la Comunitat Valenciana, Illes Balears i Catalunya. El nom de la persona guanyadora continua sent el secret millor guardat i es farà públic durant la gala del pròxim divendres. Sí, home, de guanyador no us puc avançar res, però guanyador o guanyadora, no, de guanyador o guanyadora. No, 33 obres es van presentar, no? Se les van dividir entre tots els membres del jurat, se les van dividir de manera que tots almenys llegirem les obres més d'una persona, no? I bueno, n'hi ha obres que evidentment no estan a l'altura i n'hi ha altres que sí, n'hi havia prou que sí, però van tenir que llegir més d'una vegada, van tenir que fer diverses reunions, al final es van quedar entre dos i de les dues, en l'última reunió, van tenir que decidir una de les dues. Està molt bé, les dues qualsevol de les dues haurà pogut guanyar, però estan molt bé les dues finalistes, però ha sigut així un poc d'estar ahí llegint-les diverses vegades perquè no ho tenien clar. El Premi de Literatura Eròtica és un patrimoni cultural únic, ja que és l'únic guardó d'aquesta temàtica a tot l'estat espanyol. Un fet que en potència encara més la singularitat i el valor d'aquesta cita literària. Això és molt important. A nosaltres ens ompli molt d'orgull tindre l'únic premi de literatura eròtica, encara que és en valencià la nostra llengua, però és l'únic que continua en Espanya. Antigament estava la Sonrisa Vertical, però ja no existeix. És l'únic que n'hi ha, portem 31 edició, de la qual hi ha que estar molt orgullosos. És un esforç que fem en la Mancomunitat i que continuarem fent, perquè pensem que el haguem de fer, el haguem d'incorporar la cultura, està vessant de la cultura, de la literatura a la nostra cultura, i en aquesta línia seguirem treballant. Enguany, el premi tindrà lloc en un dels espais més emblemàtics i encisadors de la comarca, el Monestir del Corpus Christi de Llutxent, un escenari que afegirà un encant especial a tot l'espectacle que envolta la gala literària. Exactament. Esperem que enguany siga una edició de les especials, perquè el lloc ho és, i a banda de tot l'espectacle, en principi volem agrair a la Mancomunitat l'haver escollit Llutxent per a aquesta 31a edició i esperem que siga una velada inoblidable perquè a banda, com deia, de l'espectacle musical, teatral, del premi literari, que és un premi també molt especial de literatura eròtica, siga una manera de promocionar el patrimoni que tenim a Llutxent, el Monestir del Corpus Christi, que la veritat és que oferirà segur una gala excepcional en un entorn meravellós com és el del Montsant del Monestir. La gala comptarà amb un espectacle musical i una posada en escena a càrrec d'Ad libitum. Enguany, la gala transportarà els assistents cap a un viatge a la música disco dels anys 70, combinant literatura, art escènic i diversió en una experiència única. Bueno, n'hi ha una gala molt xula on, com he dit abans, per a nosaltres l'important és combinar aquesta part teatral amb la part musical i enguany ens va traslladar a finals dels anys 70, la música disco, i tindrem uns arranjaments fets exclusius per a aquest dia. I jo crec que anem a disfrutar moltíssim i a recordar un poc aquests records discotequeros que tots i totes tenim en el nostre, quan existien aquestes discoteques que posaven aquesta música. I res, serà un acte que està tots els arranjaments fets per Alejandro Tardillo, que és un arreglista-compositor, ell serà el teclista de la banda, on escoltarem aquests sons en els anys 70 es va crear aquest estil de música on era un ordenador dins d'un piano i es crea el sintetitzador, el vocoder també, que són sons que es fan en la boca, i anem a gaudir d'una música i d'un espectacle molt bonic. Tindrem a l'actriu Ainhoa Lapuente, que és una jove valenciana, una actriu valenciana amb molta experiència en el món del cinema, del teatre i del circ, i ella serà un poc la que conduirà, serà la sacerdotessa de l'espectacle i serà la que conduirà tota aquesta gala. Una cita ineludible per a tots els amants de la literatura, on la creativitat, l'art i la passió es donen la mà.
La 31a edició del Premi de Literatura Eròtica a Llutxent, que se celebra este divendres, promet emocions, misteri i moments inoblidables en un marc tan únic com màgic.